Moixes, negrets, bròtoles o gatets són algunes de les espècies de peixos que desconeguem quan anem a la pescateria, però que formen part de la pesquera de les nostres barques d'arrossegament. Volen saber com es pesquen? Ara tenen l'oportunitat si s'embarquen en alguna de les activitats de pescaturisme que a poc s'estenen pel nostre litoral. Els saludem a unes 50 milles de la costa de Xàbia, des d'on veurem quins altres temes han preparat avui els nostres companys. Són les 4 del matí i a aquestes hores ens han citat al port de Xàbia per embarcar-nos en una autèntica experiència. Per si de cas jo he vingut preparat. Jo crec que és este. Permís per a pujar agua. No tenia res a perdre, així que agafé llavor, seca i negra que s'ho agradava com l'or al mocador. Paco, mira quin ranxet més bo que mos ha preparat Adelino. Bon dia. Mira, que bo! Oh, ja feia ganeta, Ja hi ha fameta, des de les 5 del matí que portem en peu. La gent està perdent la cultura de menjar peix? La gent menja poc peix. Espanya és el primer país consumidor de peix de tota Europa. Però el que passa avui en dia és que coneixem molt poquetes espècies i la gent està acostumbrada a menjar aquelles espècies que tenen més màrqueting o que es coneixen més al mercat. Un dels objectius del vostre projecte també és precisament això, no? Difondre la cultura del peix i... Es tracta de ser pescador per un dia. Exacte. Compartir vol dir també col·laborar en aquestes faenes? Sí, en algunes d'elles podem col·laborar, no? En el moment de fer el ranxo mariner a la cuina, podem participar, aprendre les receptes tradicionals que es fan a bordo. Quan ve la tria del peix, podem ajudar al mariner a seleccionar el peix muntat a coberta. Escolta, i això, aquesta idea, d'on prové? Primera, perquè tinc el sector a les venes i tinc la mar a les venes i m'encanta sortir i m'ha agradat sempre treballar amb la família. Jo venia al peix a la llotja del Campello, a la subhasta, m'encarregava un poc de la comercialització de quan venia la barca de mon pare i, bueno, pues al final és per necessitat, no? El pescaturisme o el turisme pesquer naix per una necessitat que és diversificar l'activitat econòmica, donar a conèixer l'ofici a la gent, a la societat, i una de les formes és vindre a l'oficina dels pescadors, que és una barca, no? Nosaltres vam fer un procés d'investigació a Catalunya, a França i a Itàlia. Vam estar vivint a Itàlia 2 anys, treballant allí amb unes barques de pescadors que feien l'activitat de pescaturisme i bueno, pues, el que he fet un poc és portar idees i adaptar-les al nostre territori per a que se'ls poguera fer. Està tot completament regulat, és que complir una sèrie de normatives de seguretat a bordo. Quina ha sigut la resposta? Pues la resposta és molt bona. Nosaltres portem des de 2016 així a Espanya treballant, vam començar a Penyíscola, el 2017 vam adaptar la primera embarcació, que és la de los jóvens, que per cert l'estem adaptant també per al turisme inclusiu. Molt bé, doncs que tingueu molta sort enguany. Moltes gràcies. En la campanya. Anem a seguir, que això està deliciós. Gràcies. Estem ara amb Àgueda Vitòria, una de les xiques que ha vingut a provar aquesta experiència. Què t'ha semblat? Com trobes que és això? Pues trobo que és una experiència que tot el món que menja peix hauria viure o com a poc conèixer, perquè valores com és realment la feina dels mariners i dels pescadors i de tota la gent que treballa en la mar, la duresa per aconseguir el producte. Xiquets, és important que sàpiguen no només d'on ve el peix, sinó com s'ha de menjar i quan? Sí, crec que de cara als xiquets és el més important, perquè són els que d'ací pocs anys van a tindre el poder de decidir què és el que compren quan van a fer la compra. La mar penso que és la despensa més gran que tenim i en el moment en què se'ns agote o que no puguem fer l'ús que fem dels recursos que ens dona, estem acabats. Per això
és tan important que sapiguem això, que és el que mengem, com ho mengem i quan. Fa uns minuts hem descobert què és això del pescaturisme, però com que encara queda una miqueta per a xorrar les xarxes, anem a parlar amb els seus verdaders protagonistes, la tripulació. Anem a conèixer el seu patró. With MMSI number 225-977-590. Hem pujat al pont per a parlar amb Juan Antonio, el patró del Sol Tercer. Juan Antonio, a què vos dediqueu vosaltres exactament? Quin tipus de pesquera feu? Nosaltres principalment pesquem la gamba roja. Durant tot l'any? Durant tot l'any, pràcticament tot l'any. És un tipus de pesca molt especialitzada? És prou selectiva, és un tipus de pesca que és amb més fons treballem. Es treballa des de sobre 600 metres de profunditat fins a 800 metres. I com es fa? Com funciona? El arrastre tradicional, el que passa que aquí treballem això amb molt de fons. La xarxa és el bou, no? S'anomena bou? Sí, correcte. Vosaltres sou de les barques que més endins van, no? Correcte. Vull dir, com més t'acostes a la costa, va canviant també el tipus de peix que trobem? Va canviant, cada profunditat és el seu tipus de peix. ¿Vale? I el fondo, el més treballem, el més fondo és a la gamba roja. I com és l'evolució d'aquesta espècie? N'hi ha cada vegada més, menys? Com va? Segons l'època de l'any n'hi ha més o n'hi ha més, no? Creus que aquestes activitats com la del pescaturisme ajuda a que es difonga la cultura del peix? Ajudarà prou perquè la gent començarà a conèixer el que és el món este. És molt desconegut per a la gent de terra. Ja hem xorrat la xarxa i estem ara amb José Luis, mecànic del Sol Tercer. Què tal, José Luis? Com ha anat avui? Pues prou bé. Prou bé? Esta setmana estem fent-ho prou bé, avui igual que les altres. 50-60 quilos de gamba. De gamba? Sí. Influïx molt l'oratge a l'hora de que n'hi hagi millor o pitjor? No, influïm més les corrents. Quin és exactament el treball d'un mecànic a bord? Bé, a bord és quasi com el d'un mariner, lo que arribar un poquet antes, posar en mar a punt al motor, mirar el nivell d'oli i aigua que estiga tot correcte, arrencar i després pràcticament el mateix que un mariner, però Alguna miqueta més de responsabilitat? Sí, perquè si falla alguna cosa, pues, és que tindre repostos, les maquinilles que estiguen correctes, estiga perfecte per a poder eixir. Davant 15 sostres de roba. I ara la feina dels mariners, una vegada ja ho ha replegat la xarxa, és classificar el peix. Separar la gamba, el peix, i una volta que està tot llest, gel, col·locar-le a la nevera si mos falta rato per arribar al moll. Vaig a veure què més heu pescat. Perfecte. Vinga, el no deixo. seguis que aquí. De vegades me passa que t'estimo i veig un dia que comença dins un camp. Malauradament, poques voltes podem sentir la sensació de llibertat, desconnexió i relax que transmet la mar. Sensació de llibertat, però també d'incertesa, que senten els nostres mariners cada dia quan ixen a calar les seues xarxes i esperar la recompensa d'una mar generosa. Ens acomiadem avui, arribant ja al Cap de Sant Antoni, des de la mar de Terra Viva fins al proper programa, amb unes imatges per al record.